Connecta. La comunitat d'UAB Idiomes. Hola a tothom! Us presentem les activitats gratuïtes per practicar llengües d'aquest mes de desembre. Per començar, us volem recordar que teniu a la vostra disposició el programa Tandem, a través del qual podeu trobar parelles lingüístiques i podeu també fer intercanvis lingüístics i culturals. A través d'aquest programa també teniu l'opció de participar en les activitats que organitzem conjuntament al Servei de Llengües i Dinamització Comunitària, que són els dimecres del Tàndem. Cada dimecres, a partir de les 3 de la tarda, teniu una sèrie d'activitats. I en aquest cas, el mes de desembre, comptem amb l'activitat del dimecres 2 de desembre, que és cinema en versió original, espanyol, subtitulada també en la mateixa llengua. Els dies 9 i 16 de desembre teniu les activitats de parlar en grup. Podeu participar-hi tant si teniu parella lingüística com si no, i gratuïtament, i no cal inscripció. A part, si us agrada llegir i compartir lectura, tot practicant llengües, us pot interessar l'activitat de clubs de lectura que oferim aquest mes de desembre per practicar anglès, francès o alemany. L'activitat és gratuïta i només cal que passeu a inscriure-us al Servei de Llengües. Podeu consultar també les edicions i els horaris i les dates d'aquestes activitats de clubs de lectura al web del Servei de Llengües. I volem acabar amb una proposta nadalenca. Ara que s'acosten les festes de Nadal, el dia 16 i 17 de desembre trobareu una taula amb llibres en diverses llengües a l'entrada del Servei de Llengües. Podeu entrar, mirar, agafar el llibre que us agradi més i emportar-vos-el. Si a més teniu algun llibre que vosaltres vulgueu regalar, el podeu deixar també aquí damunt la taula. I fins aquí les propostes d'aquest mes de desembre per practicar llengües de manera gratuïta. Esperem que passeu un bon Nadal, unes bones festes i ens tornem a veure el mes de gener. Mentrestant, ens trobem a la xarxa, al Facebook, al Twitter i al blog del Servei de Llengües. Doncs adeu-siau i ens veurem a la xarxa.